Aquest diumenge torna la cursa de muntanya Camí dels Ibers i ho fa per celebrar una efemèride molt especial. I és que diumenge la cursa celebrarà el seu 10è aniversari. Una dècada on no han parat de créixer i que pocs s'imaginaven quan van decidir organitzar-la per primera vegada. En cap moment podíem imaginar doncs, arribar a aquesta xifra, 10 anys, 10 anys fent la cursa. Va ser sorgir tot per doncs, una iniciativa doncs, espontània i any a any doncs, ens hem anat superant i molt contents d'arribar a aquesta xifra, però més contents de com ho hem fet, no? De poder seguir sent solidaris cada any, doncs, incrementant aquesta xifra i mantenint doncs, un repte esportiu important pels corredors. Enguany s'espera que repeteixin les xifres de participació de l'any passat, quan 550 persones van prendre alguna de les tres sortides de la prova. A les 8 del matí, sortida de la trail de 30 quilòmetres. A les 9, la clàssica, de 20 quilòmetres. I a 9:45, l'express, de 12. Una desena edició que ha preparat alguna sorpresa als participants. Sí, ve carregada de sorpreses, vull dir, unes en els recorregut, no sé si seran populars o impopulars, però hem fet sorpreses i algunes pues, seran pues, més canyeres, els hem donat pues, una dosi extra de desnivell i de, pues, bueno, una mica doncs, també per sorprendre, no? I perquè se'n recordin d'aquesta edició, i també doncs, detalls en obsequi, en bueno, petites sorpreses que van sumant i crec que farà que aquesta festa sigui molt completa. A més, també hi haurà un moment molt especial, i és que s'entregarà un obsequi a Toni Fernández i Manolo Fernández, els dos únics corredors que han participat i acabat les 9 curses del Camí dels Ibers, i que aquest diumenge s'han proposat acabar la desena. És una anècdota molt positiva, que això no es planeja, no? Vull dir que dues persones, dos corredors doncs, molt propers, doncs, que han pogut completar no? totes les 10 edicions com a corredors, doncs, és una fita doncs, que crec que els hi farem un petit homenatge, no? Perquè no és fàcil arribar a aquesta xifra, s'han de donar moltes casualitats i han pogut ser-hi aquí. No? Tant de bo la puguin acabar i celebrar-ho tots. Una cursa de muntanya Camí dels Ibers que des de fa 4 anys té una clara vessant solidària, ja que entrega part de la seva recaptació a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona i el seu repte Metàstasi. Com sabeu, des del primer any no, el repte ha sigut també solidari de la cursa i mantenim doncs, per quart any consecutiu donant la recaptació a l'IRB Barcelona en el repte Metàstasi. Estem molt contents no, d'aquesta institució i bé, volíem completar aquest cercle de 4 anys amb el repte Metàstasi i això, tots els beneficis, tant del caminet del dia abans com de la cursa oficial, com també donatius, doncs, tot anirà per l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, que alguns investigadors doncs, vindran aquí a córrer també en persona i gaudiran de la festa. Diumenge a la Roca del Vallès viurà tota una festa de les curses de muntanya amb la desena edició d'aquesta Camí dels Ibers. Una festa que començarà el dissabte amb una nova edició del Caminet dels Ibers, la cursa pels més petits de la casa.